Bon vespre, és dijous 9 de març. La Fundació 1859 Caixa Sabadell celebrava aquest any el seu desè aniversari. Constituïda el 2013, va néixer amb l'objectiu de conservar i gestionar el patrimoni arquitectònic i natural provinent de l'obra social de Caixa Sabadell. Actualment, a més d'això, l'entitat du a terme activitats en l'àmbit social, econòmic, cultural i educatiu, entre d'altres. Activitats que es reuneixen petits i grans durant tot l'any als diferents espais amb què compta a la ciutat. Aquest matí la Fundació ha fet balanç i ha presentat els seus plans de futur. La síndica municipal de Greuges de Sabadell ha presentat aquesta setmana la memòria de la feina feta durant el 2022, un any marcat per les queixes veïnals sobre la manca de seguretat i les molèsties generades per l'oci nocturn. Eva Avellan també ha assegurat que la institució ha rebut un 15% més de queixes que l'any anterior i que no té clar si es renovarà com a síndica després de 5 anys al mandat. En esport, Sergi García ha estat operat d'apendicitis en les últimes hores i serà baixa en el transcendental partit de diumenge davant el Múrcia. Tampoc podrà participar-hi Jaume Pinyol, que en l'entrenament de dimecres va patir una luxació a l'espatlla. I en cultura, aquesta nit, a partir de 2:15, se celebra la gala anual dels Premis Enderroc a l'Auditori de Girona, que es podrà seguir en directe per Televisió Sabadell Vallès. Els sabadellencs Flash i Ice Cream queden com a únics representants de la ciutat entre els finalistes amb la nominació a millor disc de música urbana. Tot i que diversos artistes locals tenien opcions d'emportar-se algun guardó, només el trio de Sabadell ha aconseguit arribar a la final. La Fundació 1859 Caixa Sabadell celebra enguany els seus 10 anys de vida. L'entitat va néixer amb l'objectiu de conservar i gestionar el patrimoni arquitectònic i natural provinent de l'obra social de Caixa Sabadell. A més, la Fundació du a terme activitats en l'àmbit social, econòmic, cultural i educatiu, entre d'altres. Aquest dijous han fet balanç d'aquests 10 anys i han presentat els plans de futur. En aquests 10 anys de vida, la Fundació 1859 Caixa Sabadell ha organitzat més de 10.300 activitats que han aplegat, atenció, gairebé 1.400.000 persones. Només aquest 2022 la Fundació va programar més de 1.200 activitats que van cridar a més de 111.000 visitants. Els tallers escolars és un dels pilars de la programació de l'entitat. Actualment n'ofereix una seixantena, avalats pel Departament d'Educació i amb el segell d'Innovació Pedagògica de l'Ajuntament de Barcelona. Més de 20.000 alumnes van participar durant l'any passat. La temporada 2023 d'activitats continuarà apostant per les propostes consolidades, com el FES Festival, que encetarà la seva 6a edició, els programes pedagògics o les exposicions a l'Espai Cultura, que només obrirà quan hi hagi activitat. També es mantindran, excepte alguns mesos on la demanda era més baixa, les visites i els tallers a l'Espai Cultura de la Masia de Can Deu, que tornarà a acollir la festa BBVA. Enguany, però, només se celebrarà l'edició de tardor. Aquest any mantindrem la festa BBVA de la tardor. El BBVA, com ja ha dit el president, doncs és el principal patrocinador i col·laborador de la Fundació i justament bona part de l'esforç del BBVA es centra en l'espai natura i en tota l'activitat que fem al voltant d'aquest centre. Hem descartat aquest 23 és la festa de primavera, bàsicament perquè es feia al voltant d'unes dates on realment hi havia molta massificació d'activitat. L'actual situació econòmica, debilitada per l'absència d'un llogater a la seu de l'edifici del carrer de Gràcia, obligarà la Fundació 1859 Caixa Sabadell a adaptar la seva activitat i potenciar alguns dels seus serveis. El futur de la Fundació passa obligatòriament per llogar aquest immoble. En aquest sentit, estem treballant per trobar un llogater el més aviat possible, però sent conscients que l'equipament s'haurà d'adequar a qualsevol dels usos possibles que tingui, ens hem avançat projectant millores en les instal·lacions i en l'accessibilitat. Pensem que ben aviat podrem començar les obres per deixar l'edifici en solfa per poder-lo llogar. En aquest sentit, posarà en marxa el lloguer dels seus espais singulars, com el Saló Modernista, els Jardinets o la Masia i el Bosc de Can Deu. L'entitat, a més, mantindrà el seu compromís amb la sostenibilitat en el desenvolupament de les seves instal·lacions i activitats i podria jugar un paper important en la capitalitat cultural de la ciutat el 2024. La síndica municipal de Greuges de Sabadell ha presentat aquesta setmana la memòria de la feina feta durant el 2022,
Un any marcat sobretot per les queixes veïnals sobre la manca de seguretat i les molèsties generades per l'oci nocturn. Eva Avellán també ha assegurat que la institució ha rebut un 15% més de queixes que l'any anterior i que no té clar si es renovarà com a síndica després de 5 anys al mandat. Les molèsties per l'oci nocturn del centre, els sorolls del Festival Observa organitzat al Parc Catalunya, la tala d'arbres i la seguretat ciutadana són les principals queixes que ha rebut la síndica de greuges de Sabadell, Eva Avellán, durant el 2022. Així ho ha exposat durant la presentació del seu informe anual presentat aquesta setmana al ple municipal, del qual es desprèn que la institució ha rebut un 15% més de queixes respecte al 2021. 2.472 atencions en total i ha treballat en un 24% més de casos. També ha obert 10 casos d'ofici i n'ha resolt 143. Avellán ha assegurat que la ineficiència dels serveis públics és la principal queixa que ha hagut d'abordar, representant un 30% de les demandes. La meitat dels drets vulnerats estan vinculats al dret a la circulació i la tranquil·litat i al dret a un urbanisme sostenible. La síndica, d'altra banda, s'ha mostrat orgullosa del grau de compliment de les seves recomanacions. El 85% de les realitzades a l'Ajuntament s'han acabat executant. Lamenta, però, el temps de resposta. L'Ajuntament ha d'enviar l'informe en 30 dies, però n'ha trigat 139 de mitjana. Per últim, en una entrevista a Ràdio Sabadell, Eva Avellán ha assegurat que no té clar si renovarà com a síndica municipal de Greuges. Esgota el seu mandat el mes vinent, després de 5 anys liderant-lo, i tot i que és probable que s'allargui en funcions fins després de les eleccions municipals, encara no ha decidit si vol continuar exercint com a síndica. I seguim amb més notícies. L'associació Fem Vallès proposa construir un tercer túnel de Rodalies a Barcelona. Defensen que aquest nou traçat pel litoral resoldria el problema amb només 2,5 km de nou túnel. Afirmen que permetria establir dues línies circulars i cobrir les comarques del Vallès, el Baix Llobregat i també el Barcelonès. L'associació Fem Vallès proposa construir una nova connexió ferroviària que enllaçaria les estacions de França i el Morrot. L'entitat defensa que els túnels de Rodalies que passen per Barcelona es troben actualment saturats, ja que moltes línies convergeixen en un sol punt de la xarxa. La ciutat comtal només disposa de dos túnels ferroviaris que, asseguren, es troben al límit de la seva capacitat, impedint la possibilitat d'augmentar les freqüències o establir nous serveis. Fem Vallès defensa que aquest traçat pel litoral resoldria el problema amb només 2,5 km de nou túnel. Afirmen que la proposta té una gran importància per l'àrea metropolitana perquè permetria establir dues línies circulars, cobrint les comarques del Vallès, el Baix Llobregat i el Barcelonès. Segons Fem Vallès, el nou túnel no requeriria tuneladora i podria construir-se per pantalles a cel obert, ja que circularia a poca profunditat. I ara bones notícies. El camp de Can Llong incorpora dos metges i comença a tenir personal propi. Així ho ha acordat la Generalitat de Catalunya amb l'Ajuntament de Sabadell després de les gestions i reivindicacions de la ciutat, fet que fins ara el personal es desdoblava del cap de Can Llong. La Generalitat i l'Ajuntament han acordat la incorporació de dos metges propis al cap Can Llong i anar incrementant la dotació a mesura que s'hi vagi atenent més població. El compromís es va assolir durant una trobada entre l'alcaldessa de Sabadell, Marta Ferrés, i el primer tinent d'alcaldessa, Pol Gibert, amb el conseller de Salut, Manel Balcells. Després de les gestions i les reivindicacions de l'Ajuntament i les entitats veïnals en relació a la dotació de personal del CAP Can Llong, que fins ara compartia amb el CAP Can Rull, la Generalitat s'ha compromès a incorporar ara dos metges al centre d'atenció primària que serien plantilla pròpia d'aquest CAP. Aquests professionals es sumen als que ja presten servei als dos centres mèdics, fruit del desdoblament. Així mateix, s'aniran sumant nous professionals mèdics a mesura que es vagi incrementant la població que atén aquest centre, segons correspongui a les ràtios de població d'aquest sector de la ciutat. El compromís és mantenir sempre la ràtio entre pacients i personal per sota de la mitjana de la ciutat. Segons ha traslladat la conselleria, aquest personal s'assumarà al personal específic de Can Llong, que ja s'ha incorporat recentment. Dos professionals d'infermeria i dos auxiliars. I el consistori aprovava en el ple municipal del mes de març la moció presentada per Esquerra Republicana per crear una nova ordenança municipal que facilitaria la instal·lació de plaques fotovoltaiques en façanes, pèrgoles i també balcons.
L'Ajuntament de la ciutat aprova per unanimitat la moció d'Esquerra Republicana de Sabadell per crear una nova ordenança municipal sobre les instal·lacions fotovoltaiques. La norma permetrà implementar nous models d'instal·lacions més enllà de les teulades. Així, doncs, es podrien col·locar plaques solars en façanes, pèrgoles i balcons. La proposta dels republicans neix de la preocupació per l'emergència climàtica i persegueix els objectius de sostenibilitat que es marca Europa de cara al 2050. No podrà haver-hi a l'any 2050 cap teulada que no tingui fotovoltaica. Els 10 milions de metres quadrats de sostre ens faran falta. Amb això no n'hi haurà prou. Part de les 370 hectàrees que avui són agrícoles hauran de convertir-se en agrivoltaiques i compatibilitzar la producció agrícola i la producció fotovoltaica, però tot i fent aquest esforç no hi ha prou espai per fer l'energia que fa falta. També farà falta, clar, doncs si hem cobert totes les teulades, el que ens queden són les façanes. Amb aquesta mesura, Sabadell deixaria de ser cue pel que fa a la instal·lació de plaques fotovoltaiques a nivell comarcal, només per davant de Badia del Vallès. Per cada 10.000 sabadellencs hi ha instal·lades 25,7 plaques, menys de la meitat que Cerdanyola, amb 84,2, i també per darrere de Terrassa, amb 31,1. Els republicans s'emmirallen en altres municipis que fomenten aquest tipus d'iniciatives per generar energia de manera sostenible per l'entorn i que sigui funcional a llarg termini. I el jutge ha arxivat la investigació de la difusió del vídeo sexual a l'interior de la discoteca Waka, on es veia una menor d'edat practicant una fel·lació a un noi. El jutge ha sol·licitat a Twitter un informe d'una quarantena de comptes que van fer córrer el vídeo. La publicació per part de dues persones seria l'origen de la seva viralitat. La investigació de la difusió del vídeo on es veia una menor d'edat practicant una fel·lació a un noi a l'interior de la discoteca Waka ha quedat arxivada. Així ho ha decidit el jutge, que ha sol·licitat a Twitter, la xarxa social on es van començar a difondre les imatges, un informe d'una quarantena de comptes que van fer córrer el vídeo de contingut sexual. L'origen serien les publicacions de dues persones de les quals n'ha demanat les dades. L'arxivament de la causa es produeix mentre es du a terme la identificació dels presumptes autors dels fets que podrien enfrontar-se a un delicte de revelació de secrets. D'altra banda, el jutjat haurà de decidir si també arxiva la denúncia dels pares de la menor, on asseguren que la noia va patir una agressió sexual. Cal recordar que un informe recent dels Mossos d'Esquadra ha descartat en primera instància aquest fet, un cop revisades les imatges de les càmeres de seguretat de la discoteca. I obrim plana esportiva, Sergi García serà baixa per l'importantíssim partit d'aquest diumenge entre el Centre d'Esport Sabadell i el Real Murcia. El davanter arlequinat ha estat operat d'apendicitis en les últimes hores i no podrà ser part de la convocatòria d'un duel que és clau en la lluita per la permanència. Hores després hem conegut que Jaume Pinyol tampoc podrà ser de la partida després de patir una luxació a l'espatlla esquerra durant l'entrenament de dimecres. Qui sí que hi serà i de moment esperant l'oportunitat des de la banqueta és Àlex Gualda. El migcampista s'ha erigit com un dels revulsius en les segones parts, fet però que no l'ha portat a guanyar-se la titularitat, una situació en què el basc no s'havia trobat fins ara. Que evidentemente lo que quiero es salir titular y jugar los máximos minutos posibles, pero bueno, creo que estoy trabajando bien, que es lo que depende de mí, trabajar bien, aprovechar al máximo y exprimir los minutos que tengo en los partidos y a partir de ahí pues ojalá ganarme la titularidad. No me había pasado nunca, sí que es verdad que pues algún partido he sido suplente, pero todos los años he sido titular o más importante en los 11, pero bueno, este año me está tocando eso y bueno, intentando, como he dicho antes, aprovechar al máximo los minutos que tengo y esperar a mi oportunidad. I el Club Natació Sabadell ha aprovat aquest dimecres la implantació d'una quota energètica durant 6 mesos d'entre 2 i 8 euros pels socis. Ho feia en una assemblea general extraordinària de socis compromissaris celebrada ahir al vespre. La implantació d'una quota energètica durant 6 mesos, de març a setembre, ha estat el punt clau del set de l'ordre del dia de l'Assemblea General Extraordinària de Socis Compromissaris del Club Natació Sabadell, celebrada dimecres. Dels 168 socis, un 82,14% votava que sí, un 14,8% que no i gairebé un 3% s'abstenia. La junta directiva del club prenia la decisió de proposar aquesta nova quota. Els socis que més fan servir les instal·lacions, ja siguin les de Can Llong o les del carrer Montcada, pagaran entre 2 i 8 euros addicionals, depenent del nivell d'ús. Aquesta decisió no ha convençut a tots els socis del club,
Alguns van mostrar el seu desacord durant el torn de preguntes de l'Assemblea. L'artista i pedagoga de Marí Gelabert celebra 25 anys de carrera amb una gira que arrencarà l'11 de març. Avui a l'informatiu coneixem com serà aquesta nova gira i repassem amb ella la seva trajectòria. De Marí Gelabert, bon vespre. Bon vespre, què tal? Bé, 25 anys de trajectòria donen per molt. Sí, la veritat, estic molt contenta. Ha passat molt ràpid, però sí que és cert que m'ha donat temps de fer moltíssimes coses. Em sembla que són 17 discos i bé, està fent molts concerts i moltes gires i la veritat és que molt contenta. Just fa 25 anys que vaig treure el meu primer disc, que era el disc que es deia Tot sona, cançons per aprendre música. Des d'aquest primer disc ja portes més de 200 cançons. D'on treus la inspiració? Doncs al principi era com una necessitat pròpia, eren cançons que vaig fer per les meves classes que feia de música amb els infants de les escoles i després doncs, necessitats que veia que hi havia a les escoles, cançons per aprendre continguts d'aprenentatges bàsics, a vegades també treballant amb nens i nenes amb necessitats educatives específiques. A vegades els mateixos mestres deien falta una cançó per recollir o per fer la rotllana. I diguéssim, he tingut fons d'inspiració de diferents llocs. Diries que són un públic fàcil, els infants, o és complicat arribar a fer una cançó que els pugui agradar i ensenyar al final? Bé, suposo que com tots els públics, els nens i nenes els agrada moltíssim la música, llavors és molt fàcil arribar amb ells si tens una cançó atractiva que parli de coses que ells coneixen de prop. Per mi ha sigut sempre un gran repte fer música de qualitat per ells, perquè crec que és molt important en aquesta etapa fer la millor música que puguis. La música és una eina més de pedagogia, no? Exacte, aquest ha sigut sempre el meu lema, no? Que ja que hem de cantar cançons pels infants perquè és el seu llenguatge, el llenguatge de la música és el que millor entenen, per què no fer cançons amb un contingut? Ja sabem que les cançons es queden instaurades a la memòria, així que tot allò que volem ensenyar i tot aquells valors que volem transmetre'ls, doncs que millor manera de transmetre'ls a través de les cançons, que és un llenguatge de les emocions, afectiu, i que els hi arriba molt i molt des de que són molt petitets, des de nadons. Més enllà de les cançons, tu també fas altres coses, també fas tallers. Explica'ns una mica. Sí, en els tallers estan també molt basats en la cançó. Faig tallers per famílies, per infants, des de nadons petitets fins a quan vulguin. I la veritat és que els tallers fem estimulació musical, però també a través de les cançons. I el que fem és, en aquella hora que estem fent el taller, ens oblidem del llenguatge verbal i només ens comuniquem a través de la música i de les cançons. I la veritat és que són estones molt boniques de vincle afectiu, de connexió amb els infants i d'acompanyar-los a créixer amb aquest llenguatge que a ells els agrada tant, que és el llenguatge de la música. Com ajuda això als infants, el llenguatge de la música? Els ajuda de moltes maneres, perquè la música és un llenguatge que arriba a la globalitat del nen, perquè té un efecte a nivell emocional molt fort, però també des de la música podem ajudar-los amb tota l'àrea motriu i psicomotriu. Des de la música podem treballar també tot el tema cognitiu, els aprenentatges bàsics. Així que una de les meravelles de la música és precisament que és una de les millors eines educatives perquè arriba a la globalitat del nen, li arriba des de diferents llocs i té un impacte doncs això, amb les emocions, a nivell cognitiu, a nivell social, a nivell físic. És molt potent a nivell educatiu. Marís, les teves cançons han ensenyat molt a molts nens durant aquests 25 anys, però què t'han ensenyat els infants a tu? Uau, moltíssimes coses, moltíssimes coses. I segueixo aprenent d'ells. De fet, jo sempre explico que per mi ells són fonts d'inspiració. M'agrada molt com són, la manera de viure el present que tenen
i sempre intento estar a prop d'ells perquè la veritat és que és molt bonic com ells veuen el món. Una manera d'estar a prop de tots aquests infants és amb la teva nova gira. Explica'ns una mica com serà. Doncs estic molt contenta perquè aquesta gira dels 25 anys ho celebrem amb The Grow Up Singing Band, que és la banda que han creat els meus fills, que és una banda que fan temes també per aprendre en anglès i en altres idiomes, i aniré amb ells, amb tota la família, perquè l'Àlex també estarà a l'escenari amb The Grow Up Singing Band, i també tinc la gran sort de portar nens i nenes aquest any a l'escenari. Tinc un grup de ballarins que són genials i ballarines joves i infants, o sigui que serà una gira molt especial, perquè crec que això de portar nens a l'escenari és molt bonic, tant pels nens que estan a dalt i per mi sentir-los a prop, però també pels espectadors. I ja veureu que són excel·lents ballarins, dos d'ells han estat a Billie Eilish, la Yaiza, que és la nena, porta ballant des de molt petita, i la veritat és que estic molt i molt contenta de que ells m'acompanyin. Damaris, i ja per acabar, explica'ns on et podrem veure amb aquest nou espectacle. Doncs estrenem ara aquest dissabte a Reus, al Teatre Fortuny. Encara queda alguna entrada, molt poquetes, així que si voleu, doncs us animo a venir. Després estarem girant per diferents llocs. El dia 25 de maig estem a Mollet, a l'abril estarem a veure, al Festival Ressons, al maig anem cap a Riudoms, després a l'estiu estarem a Lleida, Cambrils, al Summerfest de la Cerdanya. Anirem anunciant totes les dates perquè algunes d'elles es coneixeran aviat perquè són en festivals que encara no han sortit la programació, però mica en mica anirem anunciant totes les dates i les podreu consultar a la meva web, damarisgelabert.com, a l'agenda, que surt tot, i si no, doncs a Instagram i a la resta de xarxes que anirem posant totes les dates. Perfecte, Damaris, doncs moltíssimes gràcies per acompanyar-nos avui a l'informatiu i esperem que d'aquests 25 en siguin molts més i que la nova gira sigui tot un èxit. Doncs moltíssimes gràcies a vosaltres. I aquesta nit, a partir de 9:45, se celebra la gala anual dels Premis Ander Rock a l'Auditori de Girona, que es podrà seguir en directe a Televisió Sabadell Vallès. Els sabadellencs Flash i Ice Cream queden com els únics representants de la ciutat entre els finalistes amb la nominació a millor disc de música urbana. Tot i que diversos artistes locals tenien opcions d'emportar-se algun premi, només el trio sabadellenc ha aconseguit arribar a la final. Després de la ronda de vot popular, el grup Flashy Ice Cream és l'únic representant sabadellenc entre els finalistes dels Premis Ander Rock amb la nominació millor disc de música urbana. Uns premis que se celebren aquesta nit a partir de 9:45 a l'Auditori de Girona i que es podran seguir en directe per Televisió Sabadell Vallès i totes les televisions locals de la xarxa. Tot i que diversos artistes de Sabadell tenien opcions de múltiples categories, la segona ronda de votacions deixa només 3 finalistes a cadascuna i entre aquests només el jove grup Flashy Ice Cream ha aconseguit passar a la següent fase. Per tant, Santa Salut, Roger Pedrós, Triquell, Benet Casablanques, Corrandes Són Corrandes i Laura Andrés es queden sense guardó. Tot i així, el Vallès Occidental compta amb alguns altres noms nominats com Lil Dami, Miqui Núñez o La Pegatina. Avui el cel s'ha anat obrint amb el pas de les hores amb uns dies amb temperatures suaus. El nostre company Lluís Mi Pérez ens ofereix ara la previsió del temps. Un temps del tot primaveral que hem tingut aquest dijous, des del punt de vista de la temperatura, que ha estat suau, i des del punt de vista de l'estat del cel, que ha estat molt traïdor. Hola, què tal? No és gaire popular dir que ha de ploure perquè, a més, s'atansa el cap de setmana, però de moment pluges importants no en veiem i més aviat el que hi haurà és una bona ventilació. Continuarà bufant el vent, tot i que ja diem encara a hores d'ara cauen alguns ruixats, els últims d'aquesta jornada. De fet, aquest matí ja teníem aquestes pluges que hem comentat a la info del migdia, especialment a Tarragona, i aquest matí també hi havia alguns primers arcs de Sant Martí, com aquest, per exemple, que copsava en Gonçal des de Can Rectoret, la banda més alta
de la ciutat de Barcelona, mirant cap al Vallès. Quan els arcs de Sant Martí es veuen pel matí, normalment és que el temps ha de continuar regirat al llarg del dia, i és el que ha passat avui. Ja diem, encara hores d'ara cauen ruixats, però tot això anirà marxant. Per tant, tot i que en alguns municipis a hores d'ara encara plou, ràpidament el cel acabarà més destapat aquesta nit i demà, i només demà al matí, amb algunes boires cap a les valls del Pirineu, sobretot la vall del Segre, les Nogueres, boires que es desfaran, i també alguns núvols prims aniran esquitxant el sol aquí i allà. Demà jugaran a les escacs, als avions. Tornarem a veure aquestes esteles que es van creuant amunt i avall. No entrarem en conspiracions, perquè són fenòmens totalment naturals, però des del punt de vista del cel, demà serà una mica decorat. Núvols prims sense pluges, el vent, que sí que s'haurà de tenir en compte, sobretot a la Catalunya central i a les comarques interiors de Tarragona, per tant, a cavall de la Serra del Montmell, la Panadella, també la banda de l'altiplà de la Segarra, que vent més fort demà al matí, vent de ponent, i farà que una altra vegada l'ambient sigui molt suau. De fet, demà mireu les temperatures, tornen a pujar demà a la tarda, això que avui ja ha estat suau al panorama, malgrat els moments de núvols, doncs demà tornarem a estar entre els 15 i els 22 graus a gran part de Catalunya. I el cap de setmana no serà de 15 a 22, serà de 20 a 28. Déu-n'hi-do el dissabte com pujarà la temperatura, sobretot a Girona, al prelitoral de Barcelona i a les comarques de l'Ebre. De 25 a 28 graus en molts casos. A l'ombra, per tant, molta i molta suavitat. I com podeu veure, amb aquestes pinzellades de núvols prims, poca cosa. El diumenge no pujarà més la temperatura, fins i tot baixarà cap a Girona, i amb alguns núvols entre la banda sud de Girona, la demarcació de Barcelona, núvols per decorar el cel. Per tant, calor a destemps al cap de setmana. Ho anirem seguint. I això és tot. A continuació, l'impuls avui sobre indústries creatives. Tot seguit, no us perdeu un nou programa de l'Aventurístic. Nosaltres tornem demà amb tota l'actualitat. Moltes gràcies i bona nit. Així serà la nau E de Palo Alto, situada a Poblenou. Es tracta d'un dels tres projectes guanyadors per dinamitzar naus industrials en desús del Besòs i del 22 Arroba, impulsats per l'Ajuntament de Barcelona juntament amb Barcelona Activa, a través dels quals es pretén crear nous pols d'innovació, d'atracció de talent i d'inversions. El Hub d'Indústries Creatives de Palo Alto és un projecte col·laboratiu entre Engenia Cultura, Arts Mediatek i Lavinia Services, que portarà el nom de Palo Alto Creative Industries Lab. L'objectiu final d'aquesta nau és generar un nucli, el que denominaríem un hub, al sud d'Europa, lo suficientment potent per poder competir contra altres iniciatives que s'estan estructurant a nivell global. Actualment, diguem que el que nosaltres estem desenvolupant és el que se diria realitat expandida, que incorpora el que seria tot el tema de projecció immersiva, tot el tema de realitat virtual, tot el tema de realitat augmentada, intel·ligència artificial, holografia, són el que s'anomenen també audiovisuals de tercera generació. A més, serà un espai per connectar les principals zones d'innovació tecnològica de Barcelona, Espanya i Europa, a partir de clústers d'empreses i emprenedors dedicats a la producció de contingut digital. I a part, oferirà formacions, esdeveniments culturals i experiències creatives per potenciar el talent a la ciutat. Les indústries creatives generen prop de 30 milions de llocs de treball i representen el 3% del PIB mundial. Aquest projecte estratègic a Palo Alto entra dins l'agenda econòmica de Barcelona per al 2020-2030, coneguda com a Barcelona Green Deal. Ajudaran a diversificar l'economia de la ciutat, una necessitat imperiosa que tots tenim molt clar, ja teníem i tenim cada vegada més clar. Ens ajudaran també a fomentar la creació de noves empreses, ens ajudaran una cosa que és imprescindible i que necessitem sempre connectar amb la creació de noves empreses, que és la promoció d'ocupació de qualitat, i també ens ajudarà a ser catalitzadors de la innovació a la ciutat. A Barcelona existeixen més de 4.500 indústries creatives, que representen el 6,2% del total d'empreses, oferint més de 43.000 llocs de treball. Aquest laboratori pretén créixer encara més aquest sector clau en el present i futur de la ciutat, que la posiciona com la novena ciutat europea pel que fa a la intensitat creativa.